A veure, jo soc del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. És un departament bastant gran, és un departament que és la fusió de dos departaments. Abans era el Departament de Benestar i a continuació va haver una fusió amb el Departament de Treball i ara som Treball, Afers Socials i Famílies, que vol dir que toquem multitud d'àmbits temàtics. No només ens circunscrivim als serveis socials, sinó que tenim serveis de tot tipus. Us he fet una captura dels diferents àmbits. En l'àmbit d'afers socials i famílies podeu veure que tenim l'acció comunitària i el voluntariat, dels acolliments, les famílies, immigració i refugi, infància, joventut, l'àmbit LGBTI, les discapacitats, les dependències, bla, bla, bla. A més, tenim serveis socials que inclouen altres subàmbits. Al Departament de Treball tenim tot el que seria propi del Departament de Treball, autònoms, economia social, estrangeria, ja ho veieu. I a banda de tot això, tenim observatoris. Us he fet una captura d'un observatori bastant potent que compartim amb empresa, que és l'Observatori del Treball i Model Productiu. A més d'aquest observatori, tenim l'Observatori de la Joventut, tenim l'Observatori del Civisme i segurament me'n deixo. Això què significa? Que significa que tenim un munt de dades que fins ara no s'han treballat gaire, fins fa relativament poc s'han treballat poc o s'han treballat d'una manera que no seria la que ara estem, ja fa una temporada que estem començant a intentar potenciar, que serien les dades obertes. Vam començar per les dades obertes arrel d'una demanda que ens van fer des de la gent de dades obertes per tal d'obrir les dades de la ciutadania i que tothom que volgués pogués descarregar-se-les i utilitzar-les. I a continuació, el que estem començant a fer també arrel d'una petició de la gent de dades obertes és totes aquelles dades que nosaltres tenim geolocalitzades, és a dir, dades que tenim estructurades i que tenim una columna amb punts geogràfics que les permeten ubicar en un mapa, començar a fer-les. I això és el que hem començat a fer. Hi ha algunes dades que ens han suposat una feina molt agraïda perquè realment les dades ja les teníem estructurades i és realment molt senzill i molt fàcil passar-les a data amunt d'un mapa, i d'altres que no tant. I després ja ho comentarem. Fins ara nosaltres teníem les dades en formats de PDFs, en formats de llistats web, com podeu veure aquí, en formats de cercadors que pengen d'aplicacions fetes específicament, o sigui, són aplicatius creats específicament i que simplement el que et permeten és fer llistats a través de filtres i ja està. I a partir d'ara, el que s'intenta o el que intentarem, i ja ho estem fent, és passar dels llistats de dades a la geolocalització de dades. Com ho fem, això? Ho fem bàsicament a través de dues eines que ens dona la Generalitat. Dades obertes, que és una eina de l'Institut Geogràfic i Cartogràfic de Catalunya, no sé si ho he dit bé, si no és al revés, geològic, perdó, i l'Instamaps. L'Instamaps és aquesta eina d'aquest institut i que veurem uns quants exemples que us mostro ara mateix. Per exemple, les institucions col·laboradores d'integració familiar són una sèrie de dades que... Encara no. Un momentet, sisplau. Fins ara teníem, és un llistat que és relativament curt. Teníem un PDF que el penjàvem al web i es mostrava tal que així. Ara mateix van agafar aquest Excel amb el qual nosaltres teníem les dades, les van pujar a l'Instamaps i va quedar tal que així. En principi entenem que això és un ajut a la població per tal de quan algú necessita aquest servei es connecta el mapa i diu, ah mira, jo soc de Lleida, doncs mira, l'Intres Lleida, que és l'entitat que a Lleida s'ocupa d'aquest tema, és allà, fa i clic allà damunt i se m'obre la fitxa amb les dades de contacte d'Intres Lleida. En veurem un altre, que seria en el SOAF. Això és un servei d'orientació i acompanyament a les famílies, com veieu. Fins ara teníem un llistat amb les dades de contacte i ara tenim un mapa amb tots els punts ubicats del territori que... També això és útil a la ciutadania, però és útil a la Generalitat, perquè aquí veiem que tenim tota la franja litoral de Catalunya bastant coberta pel SOAF, però, per exemple, a l'interior no hi ha res. I dius, ah, doncs potser em podria plantejar
que allà també necessiten aquest servei, per exemple. Tenim altres serveis. Aquest està molt de moda últimament. Serveis d'atenció integral. És una xarxa molt gran i molt potent. Veieu que aquí hi ha una mica més de varietat. Podíem entrar aquí. Aquí podem entrar i així ho mireu, perquè tots aquests serveis podeu anar al web i veureu com funcionen. A veure si ens funciona aquí, per veure exactament com va. Aquí hi ha una sèrie de serveis de l'àmbit LGBTI que ofereixen servei a aquest col·lectiu i, bueno, bàsicament, aquí els diferents colorets que veieu corresponen a SAIs locals, comarcals i departamentals. Cada vegada que tu estàs al territori i dius estic a Santa Coloma de Farners, per exemple, me'n vaig al punt d'ahir, se m'obre la fitxa i tinc tota la informació relacionada d'aquest punt, cosa que està molt bé. Aquí, a més, si cliques, espero que funcioni, se t'obre, en cas que tu necessitis aquestes dades per fer alguna aplicació, si te les vols descarregar amb Excel o amb JSON o amb qualsevol altre format, tu vas aquí, tu descarregues per tal de crear alguna API perquè després això es pugui reutilitzar. Aquí també estaria la filosofia de les dades obertes. Ja està. Podeu entrar després perquè al final de la presentació us he ficat tots els links als mapes per si algú hi vol entrar. Ja pots veure. Anem i tornem a la presentació. Seguirem. Els que heu vist fins ara eren de l'àmbit d'afers socials. També tenim coses fetes en l'àmbit de treball. La xarxa d'Ateneus Cooperatius és una xarxa molt potent. Una captura que us han fet de l'Instamaps. Tot això que hem vist fins ara està fet amb Instamaps, l'eina de l'Institut Geològic. Però, a més, com que també tenim, i cada vegada més, fitxers pujats a dades obertes, al portal de dades obertes, sobre la plataforma de Sòcrata, aquesta plataforma també ens permet que quan nosaltres pugem les dades, gairebé automàticament podem pintar un mapa si és que disposem de la geolocalització, si tenim els punts geogràfics pintats. L'únic que fem és dir-li agafa'm aquesta columna, que és on hi ha tots els punts geogràfics, i pinta'm-los aquí. Aquest és el de bones pràctiques en responsabilitat social a Catalunya. Tenim l'opció de ficar una llegenda i exactament igual que hem vist amb l'Instamaps, quan vosaltres entreu i us aneu acostant al mapa i aneu al punt que us interessa, se desplega la fitxa. Aquest és l'últim que hem publicat, que ha sigut aquesta setmana, mapa de recursos en criança positiva. També en tenim un munt. I a més, aquí no sé si tinc un link. Pots provar, a veure si funciona. No hi ha link. Vale, és igual, ja ho veurem després, si tenim temps. Hi ha molts avantatges a l'hora de fer aquests mapes. Bàsicament, perquè ho fem nosaltres? Perquè és molt fàcil de fer. És molt fàcil i és molt ràpid. La veritat és que si teniu un Excel estructurat i correcte amb les coordenades, no us costarà gens. I, a més, cada vegada que tenim una actualització d'un telèfon, d'una URL, d'una adreça de correu electrònic, actualitzem el fitxer d'origen, el pugem i l'actualització és automàtica, cosa que va molt bé. Què necessitem? L'Excel, que el tenim aquí. A continuació, això és una captura de l'Instamaps, perquè veieu com es carreguen les dades. Per allà, càrrega de fitxers, tal qual que així. Agafes, carregues el fitxer i aquí, si ho veieu, et diu tots els formats que suporta aquesta aplicació. KML, KMZ, JSON... La gent que es dedica més al tema de mapes específicament ho coneixerà tot. Jo en conec una quarta part dels formats que hi ha aquí. I a continuació ja el tenim pintat. L'únic que hem de fer a continuació és anar configurant-lo com a nosaltres ens sembli bé o puguem fer-ho. No tots són flors i violes, no. També hem tingut problemes i encara els tenim, però els anem solucionant a poc a poc. Què ens trobem moltes vegades? La majoria de vegades, dades brutes o dades en PDF que s'han de convertir en Excel o que s'han de convertir en un format reutilitzable. Errors en la càrrega perquè potser hi ha fitxers que són molt pesants i potser hi ha alguna aplicació que no ens les acaba de carregar perquè té un límit de pes o perquè potser hi ha algun error que no fa compatible la càrrega. Manca de punts geogràfics. Aquest és un exemple de la manca de punts geogràfics. Vam fer una prova amb un fitxer que vam filtrar del nostre departament, serveis del nostre departament arreu del territori. Ens va sortir un fitxer que tenia 7.000 punts i d'aquests 7.000 punts
n'hi havia 1.000 que no tenien coordenades. Són tots aquests d'aquí. Això d'aquí és una captura de sobre del mar, just davant del Golf de Guinea, que és el punt geogràfic on, que coincideix amb les coordenades 0, 0. Què vol dir? Que tots s'estan pintant aquí. Què vol dir això? Pues vol dir que aquests 1.000 punts ens falta geolocalitzar-los. Si en tinguéssim 10, ho podríem fer manualment. Si en tenim 1.000, que a més no s'actualitzen de forma automàtica i que hi ha d'haver algú al darrere que els estigui modificant cada vegada que hi ha una actualització del fitxer, pues és bastant inviable, i més amb els recursos que tenim. Llavors, pues, bueno, pues això són coses que ens anem trobant. I a més, un altre problema, conversions no volgudes o disfuncions del programari. Me refereixo concretament a l'Excel, que hi ha vegades que et modifica les dades i a poc vas agafant o vas coneixent trucs perquè et permeten que no te canviï les comes i els punts de lloc. Sobretot ara això és un tema de geografia. El futur, ja vaig acabant. Què podem fer? Podem fer un munt de coses. El que passa és que hi ha tanta feina que bueno, hauríem de triar per on comencem. Nosaltres tenim una sèrie de dades al nostre web, que és el mapa de serveis socials de Catalunya, però que realment no és un mapa físic, on tu veus el territori, sinó el que és una sèrie de llistats que són PDFs, que ara estem començant a treballar per passar-los a Excel, per tal de primer carregar-los a dades obertes, i una vegada els tinguem a dades obertes ja ens plantejarem si també els podem situar damunt d'un mapa. Aquí veieu els serveis socials d'atenció especialitzada, no us penseu que només és això, sinó que hi ha moltes més dades, i aquí per exemple tenim persones amb dependència, en situació de violència masclista, d'infància, adolescència i joventut, i una sèrie d'informació que està geolocalitzada per comarques, en aquest cas. Llavors tenim residències de dia de gent gran, centres de dia de gent gran, homes, dones... Bueno, tenim moltes dades, però s'han de treballar. I llavors és una feina ingent que hem de començar a fer. A més, també estem treballant, hem començat a fer proves amb una petició que ens ha vingut al nostre departament, que és oferir la informació dels serveis que nosaltres tenim al territori. És a dir, que una persona de Cervera es pugui connectar i dir que hi ha al meu poble o que hi ha a la meva comarca i veure tots els serveis que ofereix el departament. Vam dir, tota aquesta informació nosaltres la tenim en diferents aplicatius, diferents formats, bueno, és una mica un mare magnum. Llavors, què vam fer? Aprofitem feina que ja està feta. Existeix un fitxer d'equipaments del GenCat que fa molts anys que existeix, que té web propi, i vam dir, pues agafem, filtrem pel nostre departament, que seria això. Això és una captura d'un filtratge que nosaltres hem fet a través de dades obertes, i com que segurament estaran geolocalitzats, ho pintem al mapa. Què ens va passar? Pues ens va passar això. Que això d'aquí, el 1,1K, són els 1.000 punts que us havia ensenyat abans que no tenien coordenades. Pues ens han pintat aquí, a davant del Golf de Guinea. La majoria són a Catalunya, en tenim alguna a Madrid, però a més també n'hi ha alguna als Estats Units, que deu tindre alguna dada que s'ha colat la coma o el punt de la coordenada i llavors se'ns ha col·locat allà, pues per aquí, deu estar. Què ens passa? Bueno, pues que és una feina que hem d'anar fent poc a poc i que l'òptim seria aprofitar feina que ja està feta, i la feina que ja tenim feta, pues pensar-la d'una altra manera per veure si podem canviar la manera com fins ara s'ha treballat per fer-ho d'una altra manera que pugui reutilitzar tothom. Us he ficat aquí els links dels mapes que hem vist per si us el voleu mirar. I per part meu, això és tot. Moltes gràcies. Gràcies.